Pam, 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 pam. Conmigo por acá. Club Futbol Reus Deportiu. Club Deportivo Cultural Torreforta. Sebastià, buscarem ja els guanyadors del trofeu Sant Sebastià per a benjamins. Club Futbol Reus Deportiu. Sant Sebastià per a benjamí, Reus Deportiu que facin preparant ja els benjamins. El Callà, Canonja C, Canonja B i Cultural Deportiu de Torreforta. Aquí estan els guanyadors, els homes de Reus Deportiu. Canviem i anem a buscar ja, com dèiem, vamos a buscar ja la categoria. Canonja B, el pòdium, per favor. Torreforta al podium. Aquí está el tercer clasificado, categoría de equipo de la Canonja.